Hola, bon dia. Avui fem el subcapítol 7, ja, del capítol 1. Les distorsions dels impulsos miraculosos. Capítol 1, el significat dels miracles. Subcapítol 7, les distorsions dels impulsos miraculosos. Les teves percepcions distorsionades produeixen un dens embolcall al voltant dels impulsos miraculosos, dificultant-nos el fet que arribin a la teva consciència. És a dir, és a causa de les nostres percepcions distorsionades que ens costa de veure els miracles, que ens costen d'arribar a la consciència els miracles. La confusió dels impulsos miraculosos amb els impulsos físics és una de les distorsions bàsiques de la percepció. Confonem els impulsos miraculosos amb els impulsos físics. I és una de les distorsions bàsiques de la percepció. Els impulsos físics són impulsos miraculosos mal canalitzats. Els impulsos físics són impulsos miraculosos mal canalitzats. Tot plaer real procedeix de fer la voluntat de Déu. Això és així perquè no fer la seva voluntat és una negació de l'ésser. La negació de l'ésser dona lloc a il·lusions, mentre que la correcció de l'error ens n'allibera. No t'enganyis tu mateix creient que pots relacionar-te en pau amb Déu o amb els teus germans a través d'una cosa externa. Criatura de Déu, vas ser creat per crear el bo, el vell i el sant. Vam ser creats per crear lo bonic, lo més vell i lo més sant. No t'oblidis d'això. L'amor de Déu, per un breu període de temps, encara ha d'expressar-se d'un cos a un altre, ja que la visió és encara molt tènue. El millor ús, ara ens dona un consell que és molt bonic i que cal que ens el gravem. El millor ús que pots fer del cos és fer-lo servir perquè t'ajudi a ampliar la teva percepció, de manera que puguis aconseguir la veritable visió de la qual l'ull físic n'és incapaç. Aprendre a fer això és l'única utilitat real del cos. Les fantasies són una forma distorsionada de visió. És veritat, amb les fantasies no estem veient el que realment hi ha. Recordeu que sempre veiem el que volem veure, amb els filtres que ens hem posat nosaltres. Les fantasies són una forma distorsionada de visió. Totes elles, tant se val de quina mena siguin, són distorsions, ja que sempre tergiversen la percepció fins a convertir-la en una cosa irreal. Els actes que procedeixen de distorsions són, literalment, les reaccions d'aquells que no saben el que fan. Les fantasies són un intent de controlar la realitat d'acord amb necessitats falses. Si deformes la realitat, de qualsevol forma que sigui, estaràs percebent destructivament. Les fantasies són un mitjà per fer associacions falses i tractar d'obtenir-ne un plaer. O sigui, les fantasies són el mecanisme que fem servir nosaltres per fer associacions falses i tractar d'obtenir-ne un plaer, un benefici propi. Però si bé pots percebre associacions falses, mai no podràs fer-les reals, excepte per a tu.
Per tant, si bé pots percebre associacions falses, mai no podràs fer-les reals excepte per tu. Per això podem veure morir els altres i els altres poden haver despertat. Perquè la mort encara és real per nosaltres. Perquè hem fet una sèrie d'associacions que nosaltres li hem donat realitat, però només és real per mi, no per l'altre. Això m'acaba de donar un punt de llum sobre, per exemple, la mort. Gràcies, esperit. Vale. Creus en allò que inventes, segueix dient el text. Creus en allò que inventes. D'igual manera, si ofereixes miracles, creuràs en ells amb igual intensitat. La força de la teva convicció sostindrà llavors la creença de qui rebi el miracle. Les fantasies es tornen totalment innecessàries quan la naturalesa completament satisfactòria de la realitat es torna evident, tant per al dador com pel receptor. La força de la teva convicció sostindrà la creença, llavors, de qui rebi el miracle. És a dir, hem de començar creient nosaltres, els que oferim miracles, hem de començar creient en els miracles. I aquesta creença nostra de que els miracles són possibles farà que el rebi també comenci a creure-s'ho. Diu, la realitat es perd per usurpació, la qual cosa produeix tirania. Mentre quedi un sol esclau sobre la faç de la terra, el teu alliberament no serà total. L'única meta d'aquell que s'ha decidit pel camí dels miracles és restaurar completament la filiació. És a dir, els obradors de miracles, a través de creure en els miracles, el que volem és restaurar completament la filiació. Aquest és un curs d'entrenament mental, ens ho he dit moltes vegades. Tot aprenentatge requereix atenció i estudi en algun nivell. Algunes de les seccions posteriors d'aquest curs es basen en tan gran mesura en aquestes primeres seccions que cal fer-ne un estudi molt detallat. Ens està dient que aquestes 3 primeres seccions del curs que estem fent són de vital importància per acabar entenent la resta del curs. Algunes de les seccions posteriors d'aquest curs es basen en tan gran mesura en aquestes primeres seccions que cal fer-ne un estudi molt detallat. També les necessitaràs a manera de preparació. Sense aquesta preparació, el que segueix podria infondre massa temor, impossibilitant així el que poguessis fer-ho servir de manera constructiva. A mesura que estudiïs aquestes primeres seccions, no obstant això, començaràs a adonar-te d'algunes de les connotacions que més endavant s'ampliaran. Es necessiten sòlids fonaments a causa de la confusió que hi ha entre la por i la reverència, a la qual ja vaig fer referència anteriorment. Vam dedicar un capítol sencer a la reverència i a la qual incorrem amb freqüència. Vaig dir que la reverència no és apropiada en connexió amb els fills de Déu, perquè no hauries d'experimentar reverència en presència dels teus semblants. La reverència només és cap a Déu, cap a la font. I aquí diu que ens podem confondre i semblar que tenim reverència cap a algun dels nostres semblants. La filiació és tota igual, som iguals. Diu, no obstant això, vaig posar en relleu, així mateix, que la reverència és apropiada en presència del teu Creador. He tingut molta cura a aclarir el meu paper en l'expiació, sense afegir-hi ni restar importància. Estic tractant també de fer el mateix amb el teu de paper.
He subratllat que la reverència no és una reacció apropiada cap a mi, a causa de la nostra inherent igualtat. Jesús ens ha dit que no l'hem de reverar, que no hem de tenir reverència cap a ell, que ell és igual a nosaltres. I això és molt important, perquè això el situa al mateix lloc que nosaltres. Ell va passar per tot el que vam passar nosaltres. I ell se'n va sortir. Per tant, aquesta és la garantia de que si ell, sent un home normal, i us recomano que llegiu el llibre que ha escrit, l'últim que ha escrit el José Luis Molina Millán, el meu mestre, Jesús, el hombre que despertó, perquè està molt bé, perquè desmitifica coses de Jesús, de que si ja va néixer sant, que si va néixer d'una... Jesús va néixer d'un pare i d'una mare, com tu i com jo. A mi això em quadra molt. Això no ho podrem demostrar, però per moltes frases que ens va dient Jesús en el curs, apunta cap aquí. Jesús moltes vegades ens diu que ell va ser com tu i com jo, que no el reverenciem, que ell és igual, que no el posem en un altar, que ell és el nostre germà gran només. Només està una mica més endavant perquè ell ja ha fet alguns passos que a nosaltres encara ens calen. I aquí ens està dient el mateix. Estic tractant de fer el mateix amb el teu paper. He subratllat que la reverència no és una reacció apropiada cap a mi, a causa de la nostra inherent igualtat. Alguns dels passos posteriors d'aquest curs, no obstant això, comporten un apropament més directe a Déu mateix. No seria prudent iniciar aquests passos sense una preparació acurada, doncs en cas contrari, la reverència es confondria amb la por i l'experiència acabaria sent més traumàtica que benèfica. Ens està dient que, com que tenim por a Déu, ens hem de preparar i les últimes lliçons d'aquest llibre ens portaran a un apropament amb Déu, ens hem de preparar per això. Vale? Que la reverència es confondria amb la por i l'experiència acabaria sent més traumàtica que benèfica. El guariment, la sanació final, en última instància, procedeix de Déu. Se te n'estan explicant acuradament els mitjans, els miracles. La revelació pot, de tant en tant, revelar-te quina n'és la fi, però per aconseguir-la, els mitjans són necessaris. Bueno, hem de tenir cura de les distorsions dels impulsos miraculosos, de no confondre'ls amb els impulsos físics, que són impulsos miraculosos mal canalitzats. I això és perquè ens costa moltes vegades acceptar la voluntat de Déu i volem fer la nostra de la mà de l'ego. Bueno, doncs fins aquí aquest subcapítol. Demà un trosset més, anirem fent aquest any tot el text en català. Espero que us serveixi. També us agrairíeu que li donéssiu a un m'agrada, perquè així aquests vídeos vagin arribant a més i més gent en català. I res, desitjar-vos que tingueu un preciós dia i estarem aquí demà amb un altre trosset del text. Un miracle per tots vosaltres en nom de Jesús i que tingueu un molt beneït dia. Fins demà. Adéu.